paraula, que ho capgirem. En primer lloc, dir que estem molt contents de poder presentar avui aquí aquesta proposició, que és fruit de molt treball amb el conjunt de col·lectius feministes que venen impulsant en el si de la ciutat. Si us plau, demanem silenci i respecte, tothom està cansat i demanem respecte per totes les proposicions, que hi hagi el mateix silenci que la primera. Gràcies. Doncs que bé, és una proposició que ve impulsada pels diferents col·lectius feministes que porten treballant molts anys a la ciutat de Barcelona. Alhora també s'ha fet un esforç amb Convergència, amb Barcelona en Comú, amb PSC i amb Esquerra Republicana per tal de poder arribar a un acord i per tal que es pogués aprovar avui aquí. També agrair la feina de la comissionada de Salut, que també va assistir a la reunió per tal de restar assabentada i de donar la seva opinió i així fer més viable aquesta proposició. I bàsicament el que volem proposar és, ja que el juliol del 2015 es va aprovar una reforma de la llei de l'avortament impulsada pel Partit Popular que impedeix que les noies de menys de 18 anys puguin avortar sense consentiments dels pares o tutors legals, entenem que s'està vulnerant el dret al seu propi cos. Entenem també que cal recuperar el dret al propi cos de les dones, entenent que una de les primeres coses que fa el patriarcat és apropiar-se dels drets sexuals i reproductius de les dones i en aquest cas de les dones joves. Per tant, cal exigir el dret a l'avortament, és un dret bàsic de totes les dones i el sistema sanitari ha de posar totes les garanties al servei de les dones i donar suport a tots els professionals per garantir el lliure exercici de la seva professió. Així doncs, aquesta reforma de la llei de l'avortament ha suposat donar un pas enrere en la llibertat de decisió sobre el propi cos de les dones, limitant la disposició sobre el seu cos. El nostre objectiu és prendre en consideració les reivindicacions del moviment feminista de la ciutat, garantint doncs el benestar i seguretat total de les dones que volen interrompre un embaràs de forma totalment conscient. I alhora cal treballar per aconseguir tenir una llei de drets sexuals i reproductius, posant-ho doncs en el centre de l'agenda, on totes les dones, lesbianes i trans tinguin dret a decidir sobre les diferents maternitats. Entenem que amb la reforma d'aquesta llei es dona un pas enrere en l'empoderament de les dones, se les infantilitza quan no se les considera com un subjecte capaç de decidir per si sola, requerint de forma indispensable la certificació de 2 professionals més que verifiquin el perill psicològic de la consecució de l'embaràs. I sobretot es desobeeix el principi bàsic del dret superior del menor d'edat quan es requereix en tot cas l'autorització parental perquè es practiqui l'avortament a una jove d'entre 16 i 18 anys. Alhora creiem que suposa una desprotecció innecessària de moltes dones com a conseqüència d'aquesta nova normativa. Per una banda, les dones que tenen voluntat d'interrompre l'embaràs però que no acompleixen els restrictius requisits actuals i per l'altra, les professionals que en ple exercici conscient dels seus drets deontològics decideixen dur a terme la interrupció. Així doncs, creiem que l'únic camí és seguir lluitant per garantir la llibertat i l'empoderament de totes les dones i donar el màxim suport a tots els professionals sanitaris. En l'actualitat, però, volem recordar que ja existeixen unes xarxes organitzades des del moviment feminista per tal de garantir el dret a un avortament lliure i gratuït, però cal exigir que les institucions públiques competents assumeixin aquestes reivindicacions i garanteixin el dret de les dones al seu propi cos. És per això que nosaltres proposem 8 propostes concretes. En primer lloc, que l'Ajuntament de Barcelona rebutgi fermament la reforma de la llei d'avortament del PP, defensant el dret al propi cos de les dones i impugnant la mateixa, instant a la Generalitat a presentar aquest recurs. En segon lloc, garantir com a institució municipal la informació i l'assessorament legal, mèdic i psicològic a totes les dones, i en especial les d'entre 16 i 18 anys, per tal de garantir l'exercici del seu dret a l'avortament. En tercer lloc, treballar per assolir un avortament gratuït i garantit per la xarxa pública per totes les dones. També exigir al Govern de la Generalitat que garanteixi mètodes anticonceptius a l'abast de tothom, que és el seu deure, amb gratuïtat pels i les joves a través de la xarxa d'assistència de salut sexual i reproductiva. Entenem també que cal reforçar encara més l'educació afectiva i sexual a tots els centres educatius, que cal que es doti dels recursos necessaris les diferents àrees de l'Ajuntament que han de fer possible desenvolupar els punts que hem exposat anteriorment. I finalment, recolzar una reforma de la llei de l'avortament que permeti de nou a les dones de 16 i 17 anys exercir el dret al seu propi cos i a una maternitat lliure sense el coneixement dels seus pares i o tutors.
dir que aquesta és una reforma de la llei d'avortament del PP que es va aprovar el 16 de juliol del 2015, vull dir que sí que ja està en vigència i afecta a les noies de 16 a 18 anys. És per això que avui presentàvem una proposició, perquè des del mateix moment en què es va aprovar tot el moviment feminista es va articular per tal de generar una resposta i per generar xarxes per assegurar aquest avortament a les noies de 16 i 18 anys que decideixen lliurement avortar, perquè si són prou grans per tirar endavant un fill o una filla també ho són per avortar. Aleshores, en segon lloc, dir que sí que l'Ajuntament de Barcelona té competències en aquest àmbit, en tant que l'Ajuntament de Barcelona participa del Consorci Sanitari, participa del Parc de Salut Mar, participa de l'Hospital de Sant Pau, que són xarxes sanitàries fonamentals per poder garantir un avortament lliure, gratuït i digne per a totes les persones que així desitgin fer-ho. I d'altra banda, també la salut democràtica de molts països europeus es mesura en funció del seu grau i en base al dret que es donen en aquests països a un avortament lliure i gratuït. Per tant, sí que hi ha molts països d'Europa, com per exemple França, que sí que es pot avortar amb 16 anys sense necessitat d'una tutela per part dels pares o de les persones que estiguin al càrrec i per tant jo animaria a que la gent es llegeixi els diferents estudis que hi ha pel que fa al dret al propi cos, pel que fa a l'avortament, que la gent escolti també els professionals de la salut, que la gent escolti el moviment feminista i que la gent escolti a les dones, que en definitiva pel que lluitem és per fer front a una violència institucional, a un estat heteropatriarcal que ens ataca dia a dia i ens violenta, i això forma part d'aquelles violències invisibilitzades que jo explicava al principi quan han presentat la mesura de govern, i per tant creiem que Barcelona s'ha de declarar una ciutat insubmisa a aquesta reforma de la llei de l'avortament, o millor dit, Barcelona ha d'impugnar aquesta reforma de la llei de l'avortament. Només recordar que si avui s'aprova això és una victòria de totes les dones que lluiten dia a dia en els diferents barris, de totes les dones que també patim les diferents violències de gènere i també la violència institucional i també la violència d'aquest estat heteropatriarcal que ens afecta i ens decideix com hem de ser i quines han de ser les nostres vides i que exerceix poder sobre el nostre propi dret a decidir, i per tant que la lluita continuarà tant si s'aprova com si no, que esperem que sí, però que continuarà al carrer, que les feministes continuaran organitzades. Gràcies.